És mentida. Diuen que els barcelonins no venim a la platja de la Barceloneta. Veritat o mentida? Vinc de les Corts. M'has dit que tu venies de Sant Antoni, no? Sant Antoni, sí. Vinc amb la moto, en un moment aparco aquí mateixa i venim estiu i a l'hivern també acostumem a venir bastant. Primer, sí, ve molta gent d'aquí. Ara jo crec que l'estiu és més complicat. Comença a veure més turistes, però hi ha una mixtura de gent. En el meu cas que Sant Cugat, hi ha gent que ve del Maresme, també a passar el dia. La Barceloneta, a les platges de Barcelona, no hi ha gent de Barcelona o catalana. És mentida. A veure, hi ha molt estranger, perquè n'hi ha molt, però aquí hi ha molt de català i de castellà, evidentment. Jo soc del Bor, ja venia abans de casar-me, en tinc 71, imagina't, si em fa d'anys que vinc. Turistes, sí. Barcelona està ple de turisme, però jo crec que aquí guanyem els d'aquí. Doncs ja sabeu, és mentida. No és veritat que a la platja de la Barceloneta no hi hagi barcelonins, així que ja sabeu. A l'aigua!